Al voltant de 400 majors de l'Olleria han celebrat la cloenda de la Setmana del Major participant en un dinar de germanor on s'ha aprofitat per a retre homenatge als que enguany han fet 85 anys. En este dinar fem una festa especial, un reconeixement a les persones que enguany, a totes les persones del poble que avui fan 80, no, durant l'any. Fan 85 anys i entonces es fem una festa especial i es regalem un xicotet de tallet per la seva onomàstica i és una cosa pues, molt de dins del cor per totes aquestes persones majors. Hoy encontrarnos por nuestras calles, por nuestros pueblos, personas de 85, de 90, de 95. Yo he tenido incluso ocasión de estar con personas centenarias y algo más que centenarias. Bueno, eso significa que nuestra calidad de vida es mejor, que hay un envejecimiento activo, efectivamente. Y eso hay que reconocerlo, que es gracias a la mejora de nuestra sociedad y por otro lado que nuestros mayores se cuidan mejor, bueno, pues aplicamos políticas preventivas, por ejemplo con nuestros CEAN, con los programas de Menjar a Casa, Mayor a Casa, en fin, todas las estrategias, todos los programas, todas las actividades caminan hacia que todos podamos envejecer mejor y hoy lo que estamos haciendo es reconocer a los que han envejecido bien, darles un saludo y un agradecimiento. Felicitar a tots els majors de l'Olleria, estiguen així o no hagin pogut estar així per diferents circumstàncies, perquè aquesta setmana és la setmana d'ells, en la que ells són els principals. El dinar s'ha celebrat en un saló de Castelló de Rugat i ha comptat amb la presència de la majoria de jubilats del poble que han participat en les activitats programades. Avui és ja el punt final, però la veritat és que ho han passat molt bé a raïs de a través de tota la setmana. Hem participat la majoria de les persones majors. De fet, ahir van fer un acte que ens agrada molt a les persones d'Olleria, que és la rondalla Loreto Honoratina, que és com a molt nostre, i estava el Saló del Centre Social a tope. Ha sigut una setmana que han vivit molt intensa, encara que jo sempre es dic a les persones majors que ho celebrem una setmana d'una forma com si diguérem més solemne, però que les persones majors són molt importants dins de la societat i que tenim encara molt que fer i molt que ajudar i molt que dir. Les nombroses activitats organitzades pels majors són prova de que, malgrat l'edat, les ganes de fer coses no s'acaben mai.